Doncs tenim a aquesta hora el nostre plató, Elisenda Pelusier, presidenta de l'ANC. Havíem convidat també el vicepresident d'Òmnium, Marcel Mauri, que s'ha excusat perquè és a la marxa dels biguetans, un acte tradicional que es fa a les envistes de la Diada Nacional a la ciutat de Vic. Per tant, Elisenda, moltes gràcies, bona nit. Dues qüestions sobre aquestes declaracions que veiem ara. Una, veig el president de la Societat Civil Catalana, que durant aquest estiu havien de quedar, no quedar, al final han acabat no quedant, no? Bàsicament, ells havien anat fent públicament, però sense mai dir-nos res a nosaltres. Deia que ens demanaven una reunió, però ho deien en rodes de premsa, i finalment, a finals de juliol, sí que ens va arribar una carta demanant-nos una reunió amb l'argument de rebaixar la tensió social, etc. I nosaltres els vam contestar també amb una carta demanant-los que, evidentment, el clima de tensió el genera el fet que hi hagi hagut una vulneració de drets amb l'empresonament de dirigents de la societat civil, en aquest cas doncs, el president d'Òmnium i l'expresident de l'Assemblea, per haver organitzat manifestacions, etc., i que ens semblava que un gest per poder-nos reunir amb ells era que demanessin la llibertat del Jordi Sánchez, de poder parlar, per tant, amb igualtat de condicions dels projectes polítics respectius, el nostre, la independència de Catalunya, el seu, la unitat d'Espanya. I no hem rebut cap carta de resposta i públicament sembla que han dit que aquesta condició era inacceptable. Per tant, així ha acabat la cosa. Aquesta condició que vostès els demanaven, per exemple, avui l'ha suggerit l'eurodiputada Ana Gómez, eurodiputada socialista portuguesa, que avui, juntament amb d'altres eurodiputats, ha anat a visitar els presos. No sé si estem en condicions de sentir Ana Gómez, doncs sentim-la. La nueva fiscalía reavalie las acusaciones, no designadamente de sedición y rebelión, que son las razones porque ellos están aquí en prisión, y acabo con eso, porque será una manera muy importante de resolver un problema que no es de justicia, es un problema político, y que es con medios políticos por el diálogo que tiene que arreglarse. No sé si veu versemblant aquesta petició que fan a Pedro Sánchez.